oportunitat per reforçar els vincles, generar sinergies i treballar plegats en projectes que aportin valor. És essencial que les administracions i les empreses caminen junts. No vull deixar passar l'oportunitat de felicitar l'Ajuntament per la seva recent incorporació a la red d'Impulso, haver estat distinguits per la seva decidida aposta per donar suport a la innovació i al desenvolupament científic i tecnològic. Passo la paraula i moltíssimes gràcies, repeteixo, per estar aquí. Jo el que soc veritablement és una entusiasta de Sant Joan d'Espí. Per tant, com soc entusiasta de Sant Joan d'Espí, sempre m'agrada acollir a les persones i que us pugueu trobar el millor possible amb aquesta magnífica ciutat que tinc l'honor de representar. Soc una defensora de que el món de l'administració i l'empresa han d'anar de la mà. L'administració moltes vegades ha fet una oferta formativa que no era la que necessitava l'empresa. L'empresa no ha tingut on anar a buscar professionals perquè hem de fer un treball important. Vosaltres fent-nos arribar quines són les vostres necessitats, on estan els dèficits i nosaltres intentant cobrir-los sense perdre, com us deia, aquest esperit garantista que sempre ha de tenir l'administració. Això els explico moltes vegades als funcionaris de la nostra casa, no? El que ve aquí no entén ni ha d'entendre de tot això. S'ha de fer d'una manera que el que tens davant ho entengui i li donis la solució. No pot ser, això no està a la meva taula. Estic d'acord totalment amb vosaltres. Totes les empreses són importants, les que han estat tradicionalment i han tingut la capacitat de mantenir-se i reinventar-se, les que han vingut i les que vindran. El nostre teixit empresarial és un reflexe d'aquest esperit innovador. Amb treball, compromís conjunt i amb la col·laboració públic-privada tindrem totes les oportunitats per generar activitat, ocupació, riquesa i una ciutat per viure, per conviure, per treballar i per desenvolupar el teixit empresarial. Gràcies.